Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 13a temporada. No tots els pobles tenen una associació que tingui més de 100 anys. Avui parlarem d'una d'aquestes associacions de ben a prop d'aquí dels estudis d'ETV, que és la Palma de Cervelló. Ho farem amb els nostres convidats, en Joan Tintorer. Benvingut, Joan. Gràcies. Gràcies per ser aquí. En Joan Tintorer és president de l'Aliança Palmerenca. I també tenim el tresorer, el seu tresorer, que ja el coneixeu més, que és en Manel Carrasco, tresorer de l'Aliança Palmerenca. Amb ells parlarem d'aquesta entitat que ja ha complert 100 anys. Ja va cap al 101, ja, no? Anem cap al 101. Cap al 101, ja. Cap als 200. Exacte. I també tenim amb nosaltres la Maria Vidal, politòloga, i en Josep Ferrer, president de Cor d'Esquerres per la República Catalana. Amb ells és quan parlarem de la tertúlia amb temes més centrats en l'1 d'octubre i amb tot el que comporta l'1 d'octubre. Molt bé, Societat Aliança Palmerenca, més de 100 anys. 100 anys, Tot això comença a principis dels anys 20. L'any 24. Del segle passat. L'any 24. L'any 24, el 1924. I com comença això? Comença amb una colla de joves, que això van fer-ho, una colla de voluntaris, van aixecar l'edifici. Una colla de joves del poble que volien fer teatre i hi havia un teatre petit al poble, però allà no el deixaven fer. Ja fareu quan sigueu grans, una colla de joves. I es van animar i llavors feien teatre cada diumenge al carrer. Hi havia un propietari d'allà, que era Caramller, i aquell home ens anava a veure cada setmana. I aquests carai ho foten bé, ho fan molt bé, I esclar, això, dic, mira, us dono el terreny, si feu un edifici, us dono el terreny i us faig la teulada. Sí. I una colla de joves van estar 5 o 6 anys a fer-ho, Els diumenges, perquè esclar, el dissabte es treballava, llavors el dissabte es treballava, no es feia festa. ja... El diumenge allà amb carros, anar portant pedra i anar aixecant això fins que ho van fer-ho. Sí. I va començar. I mon pare va ser un dels fundadors, per això jo porto tant de relat allà, perquè... El vostre pare va ser... Va ser un fundador, sí. Un dels fundadors, no sé, va ser... Però ell va fer molt de teatre i sempre va estar ficat allà dintre i m'ho va encomanar a mi. Perquè jo porto més de 40 anys de president, que això no és normal. Ara anirem veient algunes imatges que ens passaran els nostres companys, que algunes són antigues i per tant anirem recordant alguns aspectes. Podeu passar alguna imatge, companys? Per exemple, aquesta, no? Sí. Aquesta és, entenc que és una d'aquelles, és un bon d'aquells d'ajuda, no? Sí, d'ajuda, sí. Un bon d'aquests que eren de 10, 25, 50, 100 pessetes, per costejar, diguem-ne. Costejar, sí, perquè vam passar moltes dificultats, En tot el que va ser la dictadura vam passar moltes dificultats. Després ja va ser diferent perquè, com que no teníem ajuntament a la Palma, no teníem ajuntament. No ho era. No. Llavors l'Aliança organitzava les festes majors, ho feia tot a cos d'ell, l'Aliança. Però clar, costava molt de costar tot això. De fet, veiem que, esclar, en aquells temps es deia Aliança Palmerenca. Després ho vam canviar. Clar, això ha anat canviant. Això ho vam canviar, després ho vam canviar. Inaugureu el local amb la Festa Major, aquí tenim els primers estatuts, els primers estatuts d'aquesta aliança. Això deu ser d'aquest any, no?, del 1924. Sí, el 24 o 25, el primer any no vam fer res. Vam fer teatre sense papers de res. I comenceu a fer teatre. Teatre. Bàsicament teatre. Es va fer per teatre, això s'ha fet pel teatre, ara es fa tot. Però abans era pel teatre. Sí, ara arribarem. Es va fer per aquesta colla de joves que volia fer teatre. Mireu aquest edifici. Això és edifici. Ara hi ha el cafè al costat. Això és del 1939, em sembla. 39. No? 1939. Sí. L'edifici... Llavors el bar encara no hi era, ara hi ha el bar al costat. De moment només vam fer el teatre, i prou. Ara s'ha fet el cafè. En aquella època, segons he pogut llegir en un llibre que heu editat pel centenari, doncs en aquella època hi havia 2 partits polítics a la Palma de Cervelló, i uns anaven, com passava a molts pobles, uns anaven amb una entitat o associació que es deia la Palmarina, i els altres anaven a l'Aliança. Sí, més aviat més joves. Es va repartir, el poble es va renyir.
Les feries va d'això, després de la guerra ja es va acabar, però els anys abans de la guerra es van partir. Hi havia molí d'oli, vam fer un altre molí d'oli, per què? Perquè aquell molí d'oli era de l'altre bando. Vam haver de fer un molí d'oli perquè llavors es collia molt d'oli. Sí, bueno, jo he anat llegint que això era, evidentment, els que anaven a un lloc no podien anar a l'altre. ni festejar. Ni festejar. No, ni festejar, ni res. Amb nois o noies de l'altre. Estava prohibit, totalment. Evidentment, això no es podia fer, no? I a més passava això, no? Quan uns compren un piano, l'Aliança compra un piano. Això mateix, sí. Quan uns compren una ràdio, això mateix, sí. Una competència. Eren 400 habitants, 400 o 500 habitants si s'arribava, abans de la guerra, 400 o 500. I estava bastant renyit tot. Però bueno, ens va anar tirant endavant i després de la guerra va canviar tot, Veiem més imatges, anem passant imatges, que així podrem també anar comentant algunes. Aquí tenim una foto ja més recent que l'altra, de 1963, i això diu que és el creuament de l'Avinguda Catalunya amb el carrer Sant Josep. I l'edifici de la Societat es veu a la dreta de la fotografia, és aquell que cau a la dreta, al final de... Home, són fotos maques aquestes, perquè són fotos de fa gairebé els 100 anys. Sí, clar. 60. Les màquines llavors no eren tan perfectes com ara, les màquines de... També comenceu a evolucionar i, per tant, comenceu a fer cinema, també. Sí, i tant, vam fer molt de cinema. Llavors vam del cinema i fem el pas amb Corbera i Vallirana, fem el passe amb això i vam fer cine molts anys, vam fer cine. Manel, si vigiles no et deixarà dir res, Home, ja ho sabem que és el president. No, però digues tu, saps què passa? Aquest de la loteria, saps què treu la loteria? Pues l'han treta. No, saps què passa? L'han treta, la loteria. Home, aquest és el dels diners. Hombre, aquest dels diners és l'amo. Llavors, la història la coneix ell, llavors és normal que sigui ell qui l'explica. No, però tu parla tu que... El cinema, segons tinc entès, era encara quan hi havia cinema mut. Sí, va començar a cinema mut. Per tant, teniu el pianet aquell per anar acompanyant, no? Mon pare no sabia sol, faria res, però tocava el piano. Vaig contar que devia tocar. Han de dir, perquè mon pare era un actor que feia riure més de sortir a l'escenari. I tocava el piano, no sé com devia tocar, perquè... Llavors, bueno, tocava. Però bueno, sonava algun tipus de música. I arribem al que seria la Guerra Civil, que evidentment s'acaba una mica tot allà, no? Acaba tot. Les festes, evidentment, s'acaben, la Guerra Civil. Acaba tot, sí. Llavors, per tornar a recuperar, va costar... De fet, segons tinc entès, mira, aquesta fotografia és de quan en Tarradellas va venir, sí. Va venir, oi? Sí. Va venir a visitar aquesta placa, la societat. Aquesta placa encara hi és allà, sí. Es va fer una placa en homenatge per recordar la seva visita i encara hi és la imatge. Està allà a la façana del teatre. Això hauria de ser l'any 80... Era de Cervelló. 89, 80... Era de Cervelló, Sí, sobre els anys 80, no? Sí, abans del 80, em sembla. L'Aliança Palmerense d'aquells temps estava considerada més de dretes. Més de dretes. I per això, amb la Guerra Civil, el Comitè Revolucionari, com també va passar a molts llocs, se la fa seva. Això sí. Ja hi havia el seu de la Falange, després de la guerra, jo era petit i em recordo que anàvem un corriatge i a marcar el pas allà. Allà el cafè, com que hi era una plaça, allò no hi havia el cafè. Allà fèiem instrucció i fèiem coses de nano. Aquesta que estem veient és el primer logo, entenc, el primer logo de la societat. Sí. Segurament deu ser el primer. Passem alguna imatge més? Això va ser un curs que es va fer. Bé, això és... No sé si és el que teniu ara ja, o és d'abans. Això que no, aquestes butaques no les tenim ara. Ara està reformat. Això ho hem canviat tot, això, ho hem canviat tot. Tot és de nou. Això ja és... Això de Cançó d'Amor i de Guerra vam fer. Això ja és anys 70 o por ahí, no? Sí, anys 70 i pico. No, més, anys 80 i pico, L'any 80 i pico, això, sí, el Cançó d'Amor i de Guerra. En passat hem fet un salt molt gran, perquè quan acaba la guerra, aquella societat que en deien la Palmarina, doncs... No, ja va quedar tancada. La tanquen? La tanquen i es va obrir. Perquè en teoria era d'esquerres, ja no es va obrir més. Per tant, la tanca. Ja no es va obrir més, Era molt petit, era molt petit. I la vostra sí que continua, però manant, com aquell que diu, la falange, no? Els primers anys no podien sortir dones al teatre, més homes sols, Exacte. No estava per més dones i homes.
O sigui, les funcions havien de ser d'homes. Els primers anys sí. I si hi havia alguna dona, què feia? No podia ser. No hi havia res a fer, no? No n'hi havien de fer. Aquesta foto és la que vam fer a la independència. Quan vam fer la independència... Estàs tu aquí o no? No, estava amb un fill. Això van fer una Això és un junta. acte, sí, una junta. Van fer una junta. Una de les juntes Aquest mig és mon fill, de la aquest mig. societat. La festa major del 39, tinc entès que es va anunciar a la gran sala d'espectàculos de les FET i de les JONS. No? Tot era en castellà. Sí. No, i a més de les FET i de les JONS. Sí. Aquest és les noces de platí. Sí, fa 25 anys que vam fer-ho. Feu també, amb el tema teatre, doncs, el que comenceu a fer també... això és important, a més, teniu aquest nomenament pertanyeu al cens d'entitats de foment de la llengua, ja fa uns quants anys que catalana, de la Generalitat de Catalunya. I l'any 35 es va fer un concurs al Baix Llobregat amb Terra Baixa, i van guanyar el primer premi de la Palma. Aquí no hi ha foto aquesta, no deuen tenir aquí, oi? No. Fruta lliure. Home, la tradició més gran que teniu és la de teatre. Sí, encara hi és ara, Sí. Ara veurem, perquè surten imatges d'això. Catalanitzeu el nom, aneu normalitzant la situació. Per exemple, aquesta que tenim aquí, això és actual, això és de tenir uns tallers de teatre, també, Aliança Palmarès, uns tallers de teatre. I s'incorporeu també a la xarxa de teatres d'Ateneus. Ateneus, sí. D'Ateneus de Catalunya. Comencem a fomentar i aprofitar més. Aquesta imatge és d'una de les pel·lícules que una... Això va ser, sí, en Francesc Boix va ser el que va denunciar els nazis al judici de Nuremberg, i vam tenir la sort de conèixer una persona que havia viscut amb ell, i a través d'ell vam contactar amb una associació que tenien fotos, ens van cedir, vam muntar una exposició fotogràfica i vam fer també la pel·lícula del fotògraf de Mauthausen. La vam projectar dintre dels actes d'aquella exposició. Ara, actualment, què més feu? Feu teatre, evidentment, feu cinema... Ara fem de tot. Ara està el banc de sang, ja. També bany. Perquè tot el que és això, cap allà. S'apunta tot. Ara, anglès, avui anglès hi havia. Dibuix, anglès, tot. Tot, ara de tot. No, la veritat és que hem diversificat molt l'activitat. O sigui, fem, tot i que la part... Va ser tot perquè no parem, La gent també, per entrada cada setmana, també la gent s'ho mira una mica. I el públic quasi sempre és el mateix. I esclar, cada entrada de cada això... Quanta gent sou ara? La gent no ve. Quanta gent? 3.000. 3.000. Però som dormitori. I tenim... Ara fem teatre de Palma, sempre ple. Vam fer per davant i per darrere, vam fer 6 vegades ple, a tope. Ara hem fet una altra obra aquí, ara una altra obra, també 3 vegades vam fer. 3. Llavors sí que surt la gent. També feu... Amb el teatre sí. Crec que també teniu escacs, no? Fem teatre, fem escacs, fem cinema, estem dintre del cicle. Vam arribar a un acord amb l'Acadèmia del Cinema Català i estem dintre del cicle Gaudí. Ara, tot just avui, hem començat, se'ns va acudir de fer converses en anglès. Llavors, amb una ciutadana de la Palma, que viu a la Palma, que és anglesa, vam parlar amb ella i li vam dir, escolta, voldries fer això? I bé, tot un èxit, o sigui, tenim força gent, més gent de la que... Cal que feu cursos de català o grups de conversa en català? Com ho teniu a la Palma? Arran de que va sorgir ara fa uns dies que hi havia llocs que faltaven, o sigui, que no hi havia prou places, jo vaig contactar amb el Consorci i els vaig preguntar, escolta, com esteu? O sigui, falta gent, perquè si falta gent, muntem un taller de conversa. Clar, nosaltres no podrem fer classes, però sí que podem muntar un taller de conversa, igual que hem muntat un taller d'anglès, o fem un curset de dibuix, o fem els escacs, i em va dir, no, encara n'hi ha de places disponibles, o sigui que en aquest sentit... Vosaltres depeneu de quin centre de normalització? De Can Ametller de Molins. El Can Ametller de Molins. Sí. Tenim més imatges per veure? Sí, alguna deu caure, no? Por ahí, sí.
Bé, això ja entrem dintre de les celebracions centenari. del centenari, que ha sigut aquest any. Han fet... El 6 de juliol. Va venir l'Escolania a Montserrat... Una mica abans d'això. No hi ha cap foto. Aquí tenim el sopar, el gran sopar del centenari, que suposo que hauria d'estar ple, també. Sí, a tope. El cafè i la sala, tots vam omplir. I em sembla que més endavant tenim, precisament, això ja és ara. Les butaques ja són diferents, aquí. Això és tal com és ara el teatre. Passa que aquesta imatge, si t'hi fixes, hi ha una cinta vermella, és perquè quan era la pandèmia, que s'havien de deixar els espais entre butaques. Tenim més butaques, tenim més butaques. Les marcàvem així perquè no... Tots els redors té de fotos de teatre. Tots els llotges hi ha fotos del teatre, de l'obres que s'han fet. La vostra activitat estrella. Això mateix. Encara que les altres també tenen importància, però... I em sembla que ha d'aparèixer una de l'Escolania, precisament. I fem els pastorets, també, els pastorets cada any. L'Escolania de Montserrat... Sí, l'Escolania, veus? Pel centenari us va venir l'Escolania. Sí. Bueno, en aquest món s'han de tenir amics fins i tot a l'infern, que diuen, no? Doncs nosaltres tenim un avi, que és l'Andreu Pellegrín, que està aquí, un net aquí. Està de públic avui, que tenia el seu net aquí estudiant. I llavors vam poder anar a veure els monjos de Montserrat. El tenim darrere les càmeres, no el veieu, però està darrere les càmeres. I bé, gràcies a això, doncs, va ser un bon suport per poder aconseguir que... De moment ens semblava impossible, però va ser possible. Anem a passar a les imatges que queden, per anar... Això és de... Aquesta última obra que hem fet, aquesta. Aquesta obra de teatre, a més, ens van demanar des de la Federació d'Ateneus de Catalunya, des de la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya, si teníem alguna obra gravada, i vam dir no, però n'estem fent una, si voleu la gravem. La vam gravar perquè la volíem presentar al FITAC. El FITAC és el Festival Internacional de Teatre Amateur de Girona, que és un festival que fa uns quants anys, que té un cert prestigi, i ens van triar. I llavors ens van convidar i vam anar a Girona a representar-la. Molt bé. Amb tota una experiència nova, perquè clar, era... Això també és del centenari, no? Això és el centenari del futbol. Això és la Unió Esportiva La Palma, que és una mica més antiga que nosaltres. Ens van demanar la sala per poder muntar una exposició. I els hi vam cedir la sala. Més coses de teatre, també. Sí, això de dalt és pel davant i pel darrere. Que aquí l'escenari girava. Van fer girar l'escenari. Ah, sí? Sí, va fer girar. Sí, va fer una obra de... I a sota deu ser alguna actuació que vau tenir? Això vam fer un acte per recaptar fons per la Marató. Per la Marató. I llavors van venir... No, perdó, això és la Costa Brava. L'Orquestra Costa Brava per la Festa Major Petita. O Festa Major? No, Festa Major... No, per la Festa Major Petita. Per la Festa Major Petita. Els Paieros, el 15 de maig, que és Sant Isidre. Ens queda alguna imatge més? Més celebracions, els pastorets, que també és una tradició que teniu des de fa... I tant. És molt d'èxit, també, molt d'èxit, sí. Això és el tríptic, diguem-ne, aquest, som teatre, som cinema, som música, som exposicions, som llibres... Sí, vam fer un concurs que es deia Coneixes la Palma, era un concurs de preguntes, i preguntàvem a la gent, era un concurs, i fèiem preguntes fàcils i preguntes que no eren tan fàcils. I durant 2 o 3 anys, clar, perquè tampoc no dona per... I ara, d'aquí en endavant? No parem. Continuar. Com a mínim continuar. La situació econòmica, què tal? Bueno, home, una entitat com nosaltres mai té prou diners. Mai. Fem moltes coses, Però de moment diríem que estable, que per tant... Estable, el que passa és que ens podeu... Clar, o sigui, pensa que és un edifici que té molts anys i el manteniment és continu. Llavors, no has sortit d'una inversió i que ja estàs en una altra. Ara hem tingut, també tot s'ha de dir, hem tingut una mica de sort aconseguint algunes subvencions per part del Departament de Cultura i hem pogut fer algunes coses que pels nostres propis mitjans solament no les hauríem pogut fer, o si més no les hauríem pogut fer en un temps tan curt com les hem pogut fer. Canviar les taulades, vam treure l'Olita,
Entre tot el bueno, Lolita. clar, Això ho vam fer-ho pel ja tema de l'amiant i tot això és. Entre el Lolita del cafè i del teatre, tot. Sí. Doncs amb això més o menys acabarem. No sé si tenim alguna cosa que ens... Agrair que ens hagi convidat, agrair-ho molt. Mira, que això ho veurà molta gent. Agrair que ens hàgiu convidat. Agrair, sí, home, de veritat. Un plaer, ja ho sabeu, un plaer per nosaltres que sigueu aquí. Una entitat petita, o sigui, una entitat petita com nosaltres, d'un poble petit com és el nostre. Nosaltres ens dediquem més a aquests temes més petits perquè els grans ja tenen altres televisions. Ja tenen les seves cadenes. Moltes gràcies. Moltes gràcies als dos. Us convidem com a mínim a ser aquí a la tertúlia que tindrem ara i si voleu participar-hi i dir alguna cosa amb tota la llibertat i evidentment doncs convidar a tothom que algun dia visiti la Palma de Cervelló i vegi que vinguin a veure els pastorets, que portin la canalla a veure els pastorets. Ara que vindran els pastorets, etc., són bons pastorets. I tant. Bons pastorets. Moltes gràcies. Gràcies.